Continua el temporal de pluja i vent arreu de les illes. 8 els trams de carretera que continuen tancats. Una de les zones més afectades per les inundacions. Dades de pluges torrencials i temporal a la mar. Alguns dels desperfectes que el temporal ha deixat. El temporal ha afectat les connexions marítimes. Després del temporal d'aquest cap de setmana toca fer balanç dels desperfectes. Podria aprovar una declaració de zona catastròfica.